Alicia es va sobresaltar de veure la gossa de Cheshire asseguda en un semàfor enmig del bosc. Quan va veure l'Alicia, la gossa va estornudar de la sorpresa. Alicia va pensar que tenia les orelles molt llargues i una quantitat exagerada de dents, superior al que considerava normal fins llavors, tot i que començava a trobar normal i que fins fa pocs dies no li ho semblava. Gosseta de Cheshire, em pots indicar on es troba la boca de metro més propera per anar a la biblioteca? Biblioteca? Què hi vols fer a la biblioteca? M'han dit que és plena de llibres que em puc menjar i que com més me'n mengi, més creixeré, va dir l'Alicia amb certa prudència i sense poder amagar el desig de llibres que començava a tenir. Menjar llibres? Créixer? Jo no faria cas de tot el que et diuen, noieta. Això que em dius és cosa de bojos. Alicia començava a desesperar-se i l'intentà convèncer per última vegada. Si m'ajudes a trobar-la, et donaré un tros de bolet que fa minvar i et serà molt fàcil ficar-te als amagatalls dels ratolins per a caçar-los. Ratolins? Què et penses que sóc una gata, jo? Crec que t'has equivocat de llibre, noieta. I l'Alicia no li va voler portar la contrària, perquè després de tants dies al País de les Meravelles s'ho podia creure tot.